El projecte Menjadors més sans i sostenibles és un projecte que es fa als centres educatius de la ciutat de Barcelona i el que pretén és promoure dietes més saludables, equilibrades i sostenibles. Coneixem que l'evidència científica demostra que les dietes hipercalòriques està molt relacionada amb risc de patir malalties. Per una altra banda, també volem combatre l'emergència climàtica. Aliments com les llegums, les hortalisses, la fruita, està relacionada amb una disminució de la petjada ecològica de les nostres dietes. I el tercer motiu és que volem enfortir l'economia local i la nostra pagesia. Si apostem per la proximitat, estem apostant perquè en el territori hi hagin pagesos i pageses que puguin viure de la seva feina i mantenim la capacitat de la nostra població de produir-nos els aliments. Per altra banda, el tenir menys temps des de la collita fins a que arriben al plat, en aquest cas dels menjadors escolars, estan molt més frescos i mantenen molt més les propietats que tenen. Cambia un montón. Por ejemplo, un pimiento. Yo cuando llegué compraban un pimiento cortado en bolsas congeladas, que son naturales, pero es cortados, procesados, de cuarta gama, nada que ver. Además se nota en el sabor de la comida, Volem aconseguir més amanida a les guarnicions, volem fer extensiu l'ús de l'oli d'oliva tant per amanir com per cuinar i volem més presència de la proteïna d'origen vegetal, llegums, hortalisses als nostres plats. Hem passat de fer plats amb carn, com per exemple la bolognesa, i se fa amb llenties en comptes de amb carn picada. I el gust està molt bon, sorprèn moltíssim. Sempre hi ha reticències, però també penso que si el criteri hagués de ser el que a la meva filla li agrada, no faria mates, faria només gimnàsia, i després penso que a l'escola el poder del grup és molt important perquè s'aventurin, no? Per exemple, nosaltres fem que coincideixi el menú. Per exemple, al migdia també a casa nostra, hem introduït alguns aliments que potser abans no teníem en compte, és a dir, hem canviat tots una mica de xip. En general, totes les famílies saben que és sa pels seus fills, per les seves filles i en general pel planeta i pels comerciants de proximitat, és a dir, que tothom surt beneficiat. La nostra principal funció és crear ciutadans oberts al món que canvia i al món que s'ha de millorar. Han fet un petit canvi del menjar del menjador, que han posat més verdures per tindre salut en el nostre cos. Pusieron lentejas que como que tenían tipo las vitaminas y todo, casi igual que la carne. Cuinen molt bé. No bé, superbé. Hem dinat avui puré de carbassa i espaguetis després. Tenien unes cosetes verdes que em van agradar. I per últim hem menjat una taronja. L'experiència pilot ens ha ajudat a comprendre cap a on havíem d'anar i quins eren els facilitadors del projecte. Volent implicar a tota la comunitat educativa, el que oferim és assessorament a demanda als centres educatius, intentem implicar la família i proporcionem tallers per a famílies. Si arriben a les escoles, arriben a tota la població de manera universal i pensem que aquest és un repte irrenunciable.